Ens trobem en el 832 dia de pandèmia, mal que li pese a la societat que no para de fer festes i reunions i sopars i celebracions, i en la jornada 116 d'invasió d'Ucraïna a mans de les tropes russes. Tot i això, ahir, només acabar la migdiada, la televisió pública valenciana alertava sobre un fet sorpressiu, però no per això desconegut. En aquest país nostre, els senyorets, els poderosos, aquells que manen sense presentar-se a les urnes, havien aconseguit la seva peça de casa major. Mònica Oltra anunciava la seva dimissió per tal de no comprometre el projecte de canvi que el País Valencià començà l'any 2015. Ahir, la que fos fins ara vicepresidenta del nostre govern, marxava amb la cara ben alta i carregada d'infàmia política, pel fet d'haver estat arrossegada per una causa sense proves i amb denúncies falses. Em sona el procés.